Una crítica sobre els pitjors anys de la meva vida. El meu germà és un mentider de campionat. Escriptor James Peterson i Lisa Papademetriou. Editorial Estrella Polar. Il·lustracions van ser el 2013 i les ha fet Neil Schwab. Traducció també va ser el 2013 i la va fer Maria Àngels Guiu. Primera edició va ser al novembre del 2013. Va d'una nena que es diu Georgia, que comença a l'institut i el seu germà li diu que és horrible perquè és un bon mentider. Menteix sobre la seva germana, diu que no serà gens popular. No m'ha agradat molt perquè no és com m'havia imaginat. Jo em pensava que seria més aventures. Jo li he posat un 5/10 i sí que el recomano.